Nosaltres som Disfruta i Verdura, ens dediquem a la venda de fruita i verdura online. Recordo un sopar amb la meva amiga que em va comentar que havien començat amb Barcelona Activa amb aquest procés. I es va donar el cas de que necessitàvem una posició d'atenció al client. Llavors, bueno, ens vam recordar d'això, vaig trucar i va començar tot. Ells fan la primera criba, llavors aquest procés de que ells ja parlen amb ells i t'envien a la persona que ells creuen que s'adapta millor al lloc de treball, per a nosaltres és un estalvi de temps i de cost brutal. Vam incorporar la Carmen Sonali, que és una persona superresponsable, superprofessional, i clar, nosaltres tenim només paraules d'agraïment. Jo, tothom que conec, els hi recomano, tant a persones que estan buscant el lloc de treball com empresaris, bueno, empreses que estan buscant gent per incorporar.